Continua el pla d'inversions als pobles de València. Més de 21 pobles estan adherits a este projecte de millora i estem amb la regidora de pobles de València, Lucía Beamut. Lucía, com deia, són unes propostes de millora per a, ens imaginem, millorar la qualitat de vida dels veïns i veïnes. Sí, efectivament, són, continuem amb aquesta línia d'actuació, que és la de ficar els pobles de València al centre, no? Al centre de les nostres polítiques. I això ho hem fet des del minut zero, no? Recordem diferents obres que hem anat encetat. En aquest cas, en aquest pla d'inversions, estem parlant de 2 milions d'euros, 21 obres que se van a realitzar en els diferents pobles de la nostra ciutat, de nord a sud, a l'oest, des del Perellonet fins a Massarrotxos o les cases de Bárcena, i d'alguna manera pues, el que estem fent és actuar en dues línies sobretot. No? La primera és la d'actuar en els diferents edificis que tenim municipals per a poder rehabilitar-los, per a poder albergar nous usos i nous serveis que se puguen afegir en els nostres pobles i donar de més formació i més serveis als pobles i a les veïnes i veïns dels pobles de València, però a més també poder crear llocs de participació, un poder dinamitzar, un poder que també les pròpies entitats i associacions puguen tindre espais per a poder facilitar la vida en els seus pobles. I l'altra línia d'actuació són la de renovació i actuació en les pròpies places o els seus entorns. No? En aquest cas pues, volem pacificar aquests entorns. Ja vam començar en la legislatura passada, no? Recordem algunes actuacions com seria en les places de Pinedo o la del Perellonet i continuem en aquestes actuacions. En aquest cas pues, parlem de la renovació d'alguns entorns com és en Carpesa, la plaça del Moreral en Borbotó, la plaça de Forn d'Alcedo, la plaça de la Torre o també alguns entorns com serien en Massarrotxos en torn a la plaça del Somiador. Són entorns que són molt importants per a nosaltres, altres, perquè al final faciliten la vida i crear espais on poder facilitar la participació també ciutadana i per això volem renovar-los aquests espais. I per no oblidar també algunes dotacions que són molt significatives i molt importants, com som la creació de noves pistes esportives de bàsquet, de pàdel, també de la renovació de diferents zones esportives com serien el poble de Castellar o Liberal. Sí, com has dit, són més de 2 milions d'euros en 21 pobles de València. Sí, efectivament, són més, són 2 milions d'euros, 21 actuacions que estem realitzant. En concret, en este abril anem a començar en 11 actuacions en diferents pobles de València i a puntet estarem a descomençar altres 7. I sinó pues, que tenim unes bones actuacions que, sense mena de dubte, pues, marquen molt bé no, de quina és la línia política que estem fent des del govern de Joan Ribó, que és esta atenció primordialitzada a cadascú dels nostres pobles després de tants i tants anys d'oblit que varen patir, pues, no oblidem que inclús varen recuperar el baldeig, no? Una cosa que estava completament oblidada abans del 2015 i que portava més de 8 anys sense tindre baldeig i que això marca molt de com estaven de descuidar els nostres pobles i com a poc estem renovant-los, estem fent diferents actuacions i dotar-los de nous serveis per ficar-los en el mapa que és com cal. D'acord, gràcies, regidora. Moltíssimes gràcies. Ja han escoltat les paraules de Lucía Beamut, regidora de Pobles de València. Aquestes actuacions es van a portar a terme, són un total de 21 actuacions en diferents pobles de València.